El Marc va obrir fa dos anys aquest local dedicat als jocs en línia. Des de ben petit li havien agradat els jocs d'ordinador i el que era una afició s'ha convertit en la seva feina. Vaig començar a casa meva, vaig treure tot el que hi havia en una habitació i vaig ficar una taula doncs, per ficar 5 ordinadors. I bueno, amb els meus amics vam aconseguir poder ficar 5 ordinadors i jugar a nivell competitiu i tal. I, bueno, i una cosa va portar l'altra fins que se'ns va acudir la idea de per què fer-ho tant a nivell usuari, sinó a fer-ho que pogués venir un públic bueno, de Barcelona. El 247 Gaming disposa de 6 estacions de jocs d'ordinador, a més de consoles PS3, PS4, Xbox i Xbox One, preparades per a la competició individual. Aquest lounge disposa de tecnologia punta perquè els gamers puguin treure-li el màxim partit als jocs d'última generació, i aquest és el seu principal reclam. Cuidado, cuidado aquí, cuidado aquí. ¿Para qué es? Primer plano. Vale, vete, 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 vete. Vete, pírate, pírate, pírate. L'internet, que va bastant millor, els gràfics del joc també, i el teclat, la pantalla, l'ordinador i el ratolí, que tot és de pro gamer, és així, és millor. És molt millor que jugar aquí que a casa. Que, bueno, la pantalla és molt millor, el ratón, clar, està molt bé. Quan van obrir eren l'únic espai d'aquestes característiques a l'estat espanyol. Ara n'hi ha dos més, un a Madrid i un altre a Sevilla. El perfil dels usuaris és variat, majoritàriament són nois i les edats van dels 12 fins als 40 anys. Actualment, el 247 Gaming ja té 3.000 socis.